Quines són, Maria José, les sabates que xafaran este hivern en les nostres voreres i carrers? Pues, Alfons, Laura, n'hi ha per a triar, per a tots els Sí? gustos i colors. És que n'hi ha una varietat infinita, perquè només d'ací, d'esta referència, n'ixen 200 mostres a l'any, però és que d'una altra que tenen, que estuvi, són 400. O sigui que, Laura, imagina't si ha de ser gran el sabater que has de tindre per a poder tindre-les totes. Això se fa ràpid, Això no passa res. Això està fet. De totes maneres, t'he de dir que contem amb José Sanchís, ell és el cap de l'equip de disseny de Rebeca Samber, i jo vull que ens conte quines són les claus. Per què aposteu vosaltres? Realmente apostamos esta temporada por el color, por materiales como el charol, con metacrilatos de colores en los tacones, puntas anchas, puntas redondas, puntas finas. La interpretación de las tendencias es lo que nos distingue de cada colección. Molt de charol, Pues yo creo que la variedad esta temporada es lo que más nos va a destacar. I tant, i tant. I escolta, que, Alfons, que a José li ha passat avui un poc com t'he passat tots els dies, que realment jo i més o menys me dim lo mateix, però és que mireu quines sabates tan boniques m'han prestat per a fer este directe, que José, jo trobo que he crescut, supera el 1,80 ja en això. Però tu tens el pegüe de la ventafocs, a tu tot et senta bé. No tengo esa fortuna, pero si pudiera me los haría. Però per a que ho sàpiga, Alfons, tot va ser aixina d'alt? Jo crec que anem baixant, Estic veient cosetes així que igual a Alfons li apanyen més. El mercado está demandando ya alturas medias y alturas más bajas, porque yo creo que aunque estéis muy guapas, creo que también buscáis un poquito más de comodidad y más de bajar un poco. Bueno, realmente. Està bé, però nosaltres sempre anirem ben guapes i ben altes. I escolta, que arribem a esta zona i tenim així a Davinia provant-se. M'agradaria saber si botes o botins. Jo a ella la veig en botins, i a més en uns ben divertits que jo vull que vegau en moviment, perquè mireu els flecos. Tu què ens dius? Realmente apostamos más por botines que por botas. ¿Y eso? Es uno de los recortes de esta temporada, no solamente los recortes económicos, sino también los recortes en las tendencias de botas o botines. Bueno, doncs ja mos l'apuntem. Moltes gràcies, José, i que vagi molt bé. Sé que veniu de Milà, que ara se n'aneu a Moda Calzada a Madrid, i que vengau moltes sabates, i nosaltres, sobretot, que les puguem comprar. No m'estranya, perquè heu de saber que esta marca no només triomfa així en Espanya, sinó en tot el món. En Itàlia m'han dit que esta col·lecció ha triomfat molt i que ja tenen 45 botigues en Xina, o sigui que en Espanya no tienen que deixar res passar, en la Comunitat Valenciana. Moltes gràcies, Marejo. Jo, des de luego, no gasto este tipo de tacons, però done fe que així Laura certifica que són unes sabates, en fi, mira lo alta i lo bé que està. Gràcies, Marejo. Ara